Gilbert, tu que dizes que é útil de saber o gascon para aprender l'inglês. Os outras línguas e, por exemplo, l'inglês. E podes dar alguns exemplos? Eu que vos falar per experiência, que vos diz que avem la causina, voglio dire, che pensi alle scuole, che si è classes bilingues, aveți Eva mei aveți classe bilingue francese gascon o classe bilingue francese inglese. Io che dici che Eva mei aveva classe bilingue francese gascon. Perché? Che aveva visto per me è lo gascon che aveva toute la phonétique anglaise. Quand on dit qu'avec toute la phonétique anglaise, qu'il y a dit la possibilité de prononcer naturellement sans esforç tous les sons qui se trouvent dans l'anglais. Quand on parle déjà que nous autres qui prononçons toutes les S au plural, les anglais també, qu'il y a si l'exemple que havia escrit un dia a la conferència, les huellas dels arbres de les avingudes de les viles. En francès, les feuilles des arbres des avenues de ville n'interpassent jamais la S. En anglès, the leaves of the trees of the avenues of the towns. En español, que paría, las hojas de los árboles, las avenidas de las ciudades. Aquella possibilitat, aquella facultat que avem de tots temps pronunciar les S au plural, qui també en els noms propis. Si se dice les Harer sont venus, en anglès que vol dir the Harers have come home, have come to see me. En gascó que vol dir los Harers que són vinguts. I qui també que pot xicar a cou feminin, que he vist lo Harer e la Harera. Che sarà Elisa. Che aveva quella possibilità, qui n'existe pas en français. Donc, che dice che è meglio rentable d'apprendre d'abord le gascon, par rapport au gascon, che dit comme qu'il n'y a que dire mais que se va à perdre de temps. À perdre de temps. Che è come un'autoroute. Se vous andate a Toulouse o a Nancy per l'autoroute, nell'espace devant la porte, l'autoroute. Che va ça? Et donc, che va ça, un trousseau de camí, après l'autoroute, che va ça, comme disent, un crochet, URP, che va ça, URP, che va per l'autoroute. Un cop que has perdut aquest temps, que vas anar més aviat, era més vist, i també d'ambell de seguretat. D'ambell de seguretat, però, com t'he dit, com avem tota la fonètica anglesa, que serà més d'ais en pronunciar l'anglès, que haurà més de facilitats. Per el mainatge que sap pla el gascó, que podrà aprendre més d'ais, més vist l'anglès, com el que perdint de temps t'estica sur l'autoroute. Que paria. La veig, que hem citat, que viene a dir el son S, que hem de parlar del son H, en bastonai. El son H, que hi ha corrent en anglès, que hem capables de dir l'aeroport de Heathrow, no pas Heathrow, com diuen els franchimans, i que hi ha també en anglès, que és una causa curiosa, un bon nombre, de pas, jo que n'he trobat un trentenat, de pas de locucions, mais de construccions qui són les mateixes. Un exemple, quan eri jovent, que havia un debut d'anglès a casa, que hi havia una frase on era qüestió, on hi havia aquesta frase en anglès, he was drunk. Et donc, qui a le pai d'un altre mainatge, que m'hi ha eu un professor d'anglès, il me dit, qui savait l'anglès, que el
padre María, que sabe en inglés, y lo dice, que quería avisar estudiar de vaya textos correctos. Pero yo no me posé para la cuestión, para que empleé lo participo pasado to drink, I drank, drunk, et donc se dicen I am drunk, vous dites que soy pintat, que soy bebut, qu'avem la mateixa construcció en gascó. Donc, le gascó qui entén l'anglès qui va a Londres, que arriba souvent quan siguen dintre el whisky, que s'entén home que dice que soc oh, he's drunk, que he bebut, que dicen que he bebut, o que he pintat, que avem la mateixa construcció. Bon, se dice, si vull dir, el nostre hi, que he venut 3 setmanes en anglès, que dic, our son, que venu, our son came to see us 3 weeks ago. 3 weeks ago, exactament la construcció paral·lela, 3 setmanes. Bon. Se dice, per exemple, Mestoni, se lo harer e vienerà, Mestoni, en gascó, que vuol dir, en francès, je me demande si harer viendrà. Je me demande si Conrad viendrà, Mestoni se lo Conrad e vienerà. E donc, en anglès, que dic, I wonder, que significa estonas, I wonder whether Conrad will come. Que exactament pareil. Que Reivis és capaç d'encórrer. Covedú és capaç d'encórrer. Covedú és capaç d'encórrer. O, que podem dir, també, Covedú accorre en là. Que hi paria, e que meivo na construcció. I saw him running away. Que puyel, que s'amaneillait escalès capsus, ce qui de Herbonoleng, que s'amaneillait escalès capsus, il monta les escaliers en vitesse, et donc, en anglais, que c'est ça, he hurried upstairs. Bedice construcció encara. E que podrem trobar a tau gran nombre. La supressió de la conjunció que, en gascó, que era corrente. Je suis sûr que Conrad s'en va à Nancy, que es dit en l'engarusto, que suis segur le Conrad que se'n va a Nancy, que tira la conjunció. Et ça dit en anglais, que vam tirar també la conjunció, that I am sure Conrad is going to Nancy. Que la mateixa construcció, totes aquestes construccions, que són les mateixes, que si adaix, que n'hi pas l'anglès, n'hi pas veritat, és que si adaix ta comprena causes que són de la vida corrente, de tot dia. Aquell auto que hi mea, cet auto est à moi, cette voiture est à moi, en anglès, that car is mine, mateixa construcció, that car is mine, et qu'accentuem aquell adaix. Donc, que és important de saber això, per mi s'aprenem per el gascó, que adaix après en parlar l'anglès. Ce que vull dir també és que quan sabem parlar per gascó, et donc que sentim més pres de l'anglès, de l'espanyol, de les altres llengües europees que no pas el francès. Personalment, que puc dir francament que jo, quan escuto les novel·les, que soy era més sovint sus les canals angleses, o alemanes, o espanyols, o italianes, que no pas franceses. En anglès, que s'emplega el preterit, que per el preterit. Bon, en francès, que és lengua nostra, que s'appelle el passat simple. Bé, el passat simple, en francès no s'emplega pas, que es pot emplegar la llengua escrita, però no s'emplega pas mai la llengua oral. I això, per l'influència francès, que se chama, l'emplegam pas mai, i que sem enlà de les altres llengües europees. Per exemple,
se parli o passat du temps d'acabada, que direi que plavou era o mês passat, et que vous dites que plavou, en français, que vous dites il a plu beaucoup le mois dernier, que plavou era le mês passat. Se parli d'aquest mes, que vous dites cap plavut era, aquí ho que em plei el passat composat, perquè es passa en un espaci de temps que n'est pas acabat. Bon, en anglès que dim varié. Donc, si sabem parlar gascú, que hem d'haver armats, d'emplegar el passat simple i no pas el passat composat com en anglès. Qui hauré atau trup de causa a dir, que vull insistir també sur l'accent. L'accent, per mo, si parlam, s'aprenem l'anglès en partit du gascú, en partit de l'accent gascú, que avem un accent, que t'he tornat a dir, qui sí que hauràs de totes les altres llengües europees, que parlen més l'anglès, e che è tutto importante per l'anglès, che è la per vera lingua del mondo, per tutto un bam che cosa avere l'anglès, voglio dire, che è obbligatorio. E perde il nostro accento, pramo dell'influenza del francese, che è una verdadera mutilazione, che coupas bras e cames, che caudisa. Quan sabem el gascú, que t'he dit, que es troba meia d'aisa de les altres llengües, bon, si parlo sol, més que n'hi ha d'altres com jo, més jo, saluques la televisió, que risques de cada sus un canal anglès, o italiano o espanyol. Per què? Perquè em senteixi meia d'aisa, mei pres de l'anglès, que escuti amb mei de placer l'anglès, que no pas el francès punxut, que em mei d'acord, e de no comprar coses, que ho parlen tabau, que les carrunyen, jo que dic que he de doar, de mutilar el francès a la televisió. Donc, perd el nostre accent, que hi ha una mutilació per la gascú, per la gascú, que està més europeu, ciutadà europeu, n'hi pas embarràs, com hi ha qui pretén no, que obris de cap a l'Europa i al món, que rappeli que he parlat de l'accent i de la llengua d'Europa, més pensem que en l'Amèrica del Sud, que parlen portuguès i espanyol. I aquí també que podem viatjar, i que avem accent natural, i que podem comprar vegades amb els espanyols i els brasilians que parlen portuguès, els espanyols. Però els que parlen espanyols, de tots els països com l'Argentina, la Colòmbia, etc., i el Brasil, que parla el portuguès. Donc, que és important. Bon, ne vull pas escarrunyar el francès, mais qu'il y a tout le monde qui en parlat, et que veia així une citation d'un psycholinguiste qui s'appelle Jean Petit, qui a été mantes conférences, par exemple, à Montpellier en 2008, et qui disait ça. Contrairement à une opinion largement et volontairement répandue, l'occitan et le catalan ne sont pas les ennemis de français standard, mais ses meilleurs amis. Et le moment est venu de dire que le monolinguisme à base de français standard de langue d'oil est une indigence qui induit une capacité acquisitionnelle mutilante à l'heure européenne. La taipasise que le psycholinguiste Jean Petit qui a dit. Et le sous-livre, le livre qu'il y a, le titre de quel livre, qui est Au secours, je suis monolingue et francophone. Alors, avisem-se, estudiar el gascú, que vol dir estar capables après d'anar de cap a les altres llengües latines i, com a dit, les altres llengües també del nord de l'Europa, l'alemany, l'holandès, l'anglès i d'altres. Donc, t'as estat més europeus, t'as estat més d'aisa, t'as sentit més obert cap al món, l'essencial que d'aprendre verdaderament el gascú.